Benvinguts a l'entrevista, un espai per conèixer els protagonistes d'actualitat. En aquest programa tractarem d'una notícia molt esperada, l'inici d'emissions d'Apunt, el nou canal autonòmic valencià. Si bé sabem, Apunt donava inici a les emissions regulars de ràdio el passat dilluns 11 de desembre, amb programes com el magazín Al Ras o Rosquilletres, entre altres. Quatre mesos després començaven les emissions en proves a la tele i ho fèiem amb programació pròpia com els Beaters o amb programació de l'extinta radiotelevisió valenciana com Interiors, Pilota Valenciana o alguns documentals. En aquesta edició tenim com a convidat Adrián Romero, primera cara de la nova televisió pública. Comencem? Hola, Beaters! Hola! Qui sou? D'on veniu? On estem? Una vaca! On? Era broma. Adrián Romero, conegut com a Ram al programa infantil Els Beaters, benvingut. Hola, molt bona vesprada. Abans d'entrar en matèria, què espera tu ser la primera cara d'Apunt? Mira, i aquest dia el recordaré tota la meva vida, perquè va ser molt emocionant, però també vaig passar molt de nervis. És una responsabilitat. Fa 4 anys que es va tancar la televisió i clar, tot el món estava molt expectant a veure com començava. I, clar, veure de repent la meva cara ahí era com de... Ai, mare meva, com pot ser això? Però estic molt content i molt feliç, sí. Sigui un dia memorable, la veritat és que sí. No t'oblidaràs mai de... Mai, sempre. Vale. Quan te n'adones que la interpretació seria la teua vocació? Doncs mira, això des de ben xicotet jo pensava que mai podria ser actor, perquè jo era una persona molt introvertida, vergonyós, no m'agradava molt estar davant del públic, però això que la vida va passant, no? Estava al meu institut, a Gest, i vaig començar l'opció de fer teatre, i vaig veure que era una cosa que m'agradava, que a poc anava interessant-me més, que ja no era només un hobby, sinó que podia dedicar-me a això, i em vaig anar cap a l'Escola de l'Actor, que és una de les millors escoles de València, i ahir vaig començar la meva formació, i a poc a poc, em va agradar més, i fins ara que és el meu somni, la meva vocació, el meu hobby, tot. Qui va ser referent per a tu, per a agafar esta carrera? Doncs hi ha diversos actors i actrius, però... Vaig a dir-ne dos en concret. Un és Carles Alberola, i no perquè ara estigui treballant amb ell, que això per a mi és un luxe i un somni, sinó perquè és un dels millors actors de la Comunitat Valenciana. I l'altre és Carles Sanjaime, va de Carles la cosa, que a part de ser professor meu, crec que és un crac, anem a dir-ho així, perquè és un crac de la interpretació i aspirar a fer el que ells han fet a la Comunitat Valenciana, inclòs fora, per a mi és un somni. M'agradaria, vamos, estar com ells a teatres grans, a grans produccions de sèries, i és que són la canya. Jo els admire molt, i ells ja ho saben, jo ho dic, moltes vegades els admire moltíssim. I bueno, i tu quan planteges aquesta idea a casa de ser actor, de treballar al món de l'espectacle, quina cabuda té? La veritat és que al principi va ser un poc de... Però què dius? Estàs boig o què? Actor, tu? Però si no tens espenta, no. Era un poc que no s'ho creien, però és normal, jo tampoc m'ho podia creure. Era de dir, jo que vaig a ficar-me davant de tantes persones i actuar, dir un text, memoritzar, però si jo soc del típic que trac un 4 a l'examen perquè no memoritze res. Però al final, res, vaig començar i vam veure que era una cosa que m'estava agradant, que podia tindre futur... i els meus pares em van apoyar totalment, així que estic molt content d'ells, perquè ha sigut molt de sofriment, molt de diners i moltes hores invertides en mi, però bé, ara espero que estiguin contents, jo crec que sí. Segur. Bueno, si bé sabem, l'estiu passat a Yellow realitzà el musical Music Hall, un musical de la productora Airshow a càrrec de Monte Carlo Representacions, on interpretaves el showman, el cantant. Conta'ns, què et va semblar el públic d'Aielo? La veritat, això no ho dic sempre, jo pareix que sigui molt pilota, però no és... Este públic em va agradar molt. Va ser una de les millors actuacions que jo havia fet de Music Hall, en concret,
i va ser perquè el públic va respondre molt bé a tot el que estàvem fent. Jo interactué molt en el públic i si la gent està molt gelada, a mi no em dona per a poder fer bromes o estar ahí improvisant, però aquest públic me va encantar. De fet, és que m'ho vaig passar super mega bé. És una actuació per al record, també. Tornaries a actuar així en Aielo? Per supost, a mi inviteu-me i jo vinc, vamos, volant. Me'n vinc des de València corrents. Perfecte. I moment ara de tornar un poquet al passat i recordar la primera vegada que actuares. Conta'ns com va ser la primera actuació. Com va ser això de muntar un escenari? Va ser un desastre. Va ser un autèntic desastre. Estava nerviós, tot el rato em suaven les mans, no me'n recordava de res el que tenia que dir, però és normal, també és la primera volta. Els nervis és que a vegades juguen una mala passada. De fet, jo estava actuant i estava ahí en els meus companys i em dient, no tens res a dir, i jo estava com en blanc, estava nerviosíssim, no, jo no tenia res a dir. I me tocava a mi tot el rato parlar i no me'n recordava de res. Però bé, això és la primera volta. Després és veritat que vaig veure que el públic estava passant-se bé, estava en un somriure, vaig començar a vindre amunt i al final vaig acabar prou bé el que era la primera actuació, però ho vas passar realment malament, com tots, m'espera que tots en la primera volta. Sí. És a dir, jo què faig així? Ai, mare, saps? És un poc així. En aquell moment pensaves que arribaries fins a aquest punt? No, en absolut. Que va, que va, que va. Per a mi, ara mateix, el que estic visquent és un somni que jo no m'esperava mai en la vida, però mai. De fet, estic tots els dies en un somriure perquè això és alegria de viure, que dic jo. En aquell moment jo estava començant i aquesta professió és molt difícil. I tens d'estar dia a dia lluitant per a que et vegin, per a que confiïn en el teu treball. Cada dia és un càsting constant, jo sempre ho dic. Si tu fas una mala actuació, un dia no passa res, però sempre t'estan mirant molta gent que d'aquesta actuació te pot eixir una altra o te pot eixir un projecte. I en la televisió me pareix a mi que encara és pitjor perquè estan veient de tot el món. Estàs més centralitzat. Sí, de fet encara estic ahí un poc de dir, ai mare, este capítol que està eixint dels Beatles, allí me trobo i tal, perquè soc molt exigent amb mi mateixa, però vamos, que jo no m'ho imaginava per a res. Però gràcies a Déu estic així. Estàs així. I que dure, que dure. Hi ha hagut alguna motivació per continuar fins a dia d'avui al món de l'espectacle? La motivació... Jo crec que ha sigut que m'encanta i visc per el teatre i per la vida actoral. Eixa és la motivació. Hi ha moltes generacions ara que estan començant i el seu somni és de no, eixir en la tele, fer moltes protagonistes en moltes sèries. No, a mi el que m'agrada i la meva motivació és cada dia poder dir que sóc actor, que visc de ser actor i que em puc pujar a un escenari o ficar-me davant d'una càmera i transmetre a la gent tristes, alegria, nervis, fent un personatge. Conta'ns alguna anècdota, que segur que hi ha moltes. Sí, hi ha. En este món, segur. Sí, a mi me passen moltes, perquè soc molt cafre, moltes vegades. Jo, bueno, recordo una, que era quan estava començant, de les primeres, que jo encara no portava llentilles. I era una cosa, jo estava ahí actuant, i clar, de repente estava dient el text i hi havia com una figureta d'atrezzo, però que era gran, era a tamany reial d'una persona. Jo em recordo que estava parlant i dic, ui, la meva companyera no es veneja, clar, és que no era ella. Estava tot el rato parlant a un lloc i a una figura que no era la meva companyera. I clar, jo dia, no sé com continuar, me quedé en blanc i tal, i de repente sentia, estic així, me tinc que girar, una vergonya, per Déu. Clar, estava cego totalment, no veia res. Però caure'ns en escenari... Una xiqueta estava fent un infantil una volta, es deia Cusi, el cuquet vanitós, i hi havia una xiqueta que havien pujat de l'escenari i eixia el corb, que el corb era el malvat, però que era son tio, ella ho sabia que era son tio, doncs mira, va eixir el corb, es va ficar tan nerviosa que es va llançar al públic i la tinguem que agafar, que quasi això era de dir, esta xiqueta es creu que és Superman, que va tirar-se. També, clar, continuar actuant després de totes aquestes coses. Entre el nerviosisme, entre la risa, moltes vegades de dir, jo aquí li estava parlant, ai, esta xiqueta com pot ser que saps que ha tirat aixina, que l'havíem agafat. Però són anècdotes que després tens per tota la vida. I que són boniques també de contar. Sí, perquè són part de la història del món de la teua interpretació com a actor. Moment ara per centrar-se en la nova producció de la productora valenciana Albena, anomenada Els Beaters. Sou els Beaters de la tauleta de Pau. Hola, Pau! Este matí, la mare de Pau
ha comprat la tauleta. Hola, mare de Pau! Jo vos encarregaré les missions perquè la tauleta funcione sempre de la millor manera possible. Hola, Chip! Pau i sa mare han encès la tauleta per primera vegada. Així que la missió número 1 serà configurar-ho tot correctament. Fins després! Fins després, Chip! Vols deixar de saludar? Filipines! Aquests són éssers binaris que es troben dins de la tauleta de Pau i han de fer que aquesta funcione correctament i eliminar el programari maliciós. Com et van proposar participar en esta producció? Doncs va ser un poc sorpresa. Jo estava a casa i vaig rebre una crida, era d'Alvena Produccions, aunque la productora són Alvena i Homovidens, ja que nombrar els dos perquè són un gran equip i ja que nombrar-los, si no després ens diuen que no m'has dit a mi, no, ja que nombrar. I estava a casa i em va cridar Glòria Guillot, que treballa per Alvena, i em va dir que estaven fent una nova producció, una nova sèrie infantil i que podia tindre les qualitats per a presentar-me al càsting, que si estava interessat que enviara el meu material i ja després, en la primera criba, em dirien si optava a fer el càsting o no. Total, em van dir que sí, vaig presentar-me a les setmanes allí, estava un poc nerviós perquè, clar, damunt estàs fent un càsting per a Homovides i Alvena Produccions, que són les productores que per a mi són en València unes de les més grans. N'hi ha moltes més, però són unes de les més grans. I res, vaig agradar, menys mal, perquè jo estava prou nerviós, però vaig ir prou bé. I a la setmana següent em van cridar que estava dins del projecte, crec que em vaig a ficar a plorar, me vaig ficar a botar damunt del llit, em vaig cridar a la meva família, va ser també, a part del dia de ser el primer en eixir en apunt, crec que és el segon que més feliç vaig estar i el que més recordaré. Bueno, interpretes a Ram. Conta'ns, qui és Ram, què fa? Ram és el programador, no? És un poc, té eixa part innocent, i també és un poc boig en alguns moments, però ell el que fa és viure cada moment i cada instant. També li agraden molt els animals i és una cosa... I sempre està, m'encanten les vaques! És una cosa que li agraden molt. Ai, que puls de vaca! Però a tu què et passa amb les vaques? M'agraden molt, són divertides. I és... Jo crec que és una part... De ser un bíter molt, com si fos un nen petit, però també de repente aquesta part d'adult que sap controlar la situació i pot anar a la tauleta i solucionar qualsevol problema que malware i spam hagin pogut crear. Així que jo estic molt content en ell perquè puc passar per totes les emocions. Tristesa, alegria, amistat, també vol molt als seus companys, als seus amics, l'amistat és molt important per a ell. I també té aquesta part de fer clic, hi ha que solucionar alguna cosa i aquesta part de bojura i tal passa en un segon terme i es converteix un poc en aquest programador que és capaç d'arreglar la tauleta de Pau. I bueno, va ser fàcil canviar d'un teatre a una pantalla, a una televisió, a un plató? No va ser molt fàcil, no perquè jo no estava molt acostumat a fer televisió, sí que havia participat en anuncis, havia fet un xicotet, molt xicotet paper en una pel·lícula, però no és el mateix fer una sèrie on has d'estar tots els dies, també treballar a tres càmeres, una cosa que jo no havia fet mai, i t'has d'afavoreix a càmera 3, i jo diria, això què és? És una cosa molt complicada. Però gràcies a l'equip que tenim, perquè tenim un gran equip, tots els que treballen en Homovidens i en Alvena són professionals com la copa d'un pi, i a part tenen una forma de ser com a persones que és impossible no voler-los. I ens van ajudar molt. Tots érem la primera, tots els que estem allí som els primers que no havíem fet mai res en la televisió, és la primera volta, i ells ens han ajudat, han tingut molta paciència i això s'ha reflectit un poc a la sèrie, que estem molt a gust i ho estem passant molt bé. Vos conegueu allí, abans no teníeu ninguna relació? Jo sí que tenia relació amb dos, amb Rebeca Artal, que és Clic, i amb el meu company Roberto Roig, que és Net. Jo a Roberto li vaig donar unes quantes classes a l'escola d'actor com a professor, però també el conec perquè vam treballar junts, i Rebeca Artal el mateix, havíem coincidit en altres produccions teatrals i estàvem ja molt de temps junts treballant. A Aina Jimeno, que és la xica que fa el paper de Data, no ens coneixíem, però en seguida es van fer amics i ha sigut fàcil treballar en tots ells. Com una família. I en Pau Blanco és un professional que durant molts anys ja estava en l'antiga Canal 9, com a professional fent programes com a Socarrats
i autodefinits. No els coneixíem, però ha sigut un honor treballar en ell i tindré ja ese vínculo ara de Bitters. I a l'hora de treballar, graveu a la primera o vos passa com a nosaltres que fem moltes tomes falses? A la primera és complicat. És complicat perquè hi ha molts factors que no sempre depèn o de les càmeres o de nosaltres. Hi ha molts factors que poden eixir malament. Inclús que, no sé, poden passar coses com que tu apretes un botó i en aquest moment se despegue, perquè al final és un plató. Però algunes que altres dius, mira, tira que te va, està eixit a la primera, però no, sempre se fan 4 o 5 tomes. Sempre n'hi ha tomes per ahí. Jo tinc una cosa com a actor, que som massa exigents i em diuen, no, això és una tonteria, però no, sempre 5 tomes com a molt. Si ja fas 6, comences a fer que el treball siga més lent i això no m'agrada. Però 5 tomes, 6, com a molt. Si no sé si ja t'estan dient que el text, vinga, més picaet, que te tens de ficar les piles, eh? En aquesta càmera no has mirat a càmera i no ho has dit bé. Tal, sempre hi ha que anar concentrat. Ah. Això, quan durs ja moltes hores, és complicat també a voltes, eh? Durant tot el dia, cansant-s'hi, comences a passar-te de voltes, que dic jo, i dius, quan ja durs una toma que l'has repetit 6, 7, 8, 9 vegades, ja al final no saps ni el que estàs dient. Quantes hores soleu treballar, gravar? Pues estem des de les 8 fins a les 7 de la vesprada, tot el dia allí. També a vegades fem mitja jornada, la jornada de matí fem el que era gravació de plató i per la vesprada gravàvem moltes vegades les cançons a l'estudi de gravació. Així que anàvem un poc, però això era més els dilluns, després la resta de la setmana estàvem tot, tots els dies de 8 a 7, no parant mai de rodar en plató. Gravàvem seqüències soltes, alguna... Doncs avui gravem del capítol 1 la seqüència 5 i després gravem del capítol 9 la seqüència 3. És més fàcil després per als muntadors que... Clar, els professionals, els professionals que estan darrere de les càmeres, que també són importants en aquest món. Molt. Són prou importants. Sense ells no hi hauria vites ni hi hauria res. Ells estan hores i hores i hores treballant, sense, a vegades venien unes cares, no, és que tu tota la nit sentint-te a tu, que havia d'estar allà repetint i estàvem muntant tot perquè quede el més bonic possible. I ells són molt currants. Bueno, per a la gent que no ho sàpia, els Bitters, de què tracta els Bitters? Els Bitters, com tu has dit bé abans, són els binaris que viuen dins d'una tauleta. Una tauleta és una tablet, que nosaltres li diguem tauleta. És la tauleta de Pau, una xiqueta menuda, i en ell, dins de lo que és la tauleta entren els virus, que són malwares i spams. Llavors comencem en unes aventures de que ells volen fer-se càrrec de la tauleta i que els Bitters sempre isquen perdent, i comencem a viure aventures, a ensenyar valors també. Entre nosaltres ensenyem valors als xiquets i a les xiquetes que es veuen, i fem que malware i spam no se nisquen sempre en la seua. Clar, doncs, no facin malbé la tauleta. Exactament, i dins d'aquesta trama hi ha moltes coses, a part estan les cançons també, són típiques populars de València, i que jo crec que és una cosa que feia falta, perquè no hi havia cantajocs ni res amb cançons populars valencianes. I bueno, suposem que has après alguna cosa d'informàtica o electrònica, treballant a un món... Alguna cosa, però no te dic jo que siga molt, eh? A veure, perquè nosaltres el que estem llegint moltes coses era com de Watching Mortimer and Flynn, això què és? Perquè, clar, damunt també és l'idioma Bitter, que hi ha coses que és molt nostre, no existeix, i l'hem ficat Bitter equip, Bitter no sé què, però alguna coseta dius, vale, ara de com data està tot el rato la tauleta i sap com té de fer... que un antivirus funcione, doncs aquestes coses, tant d'estar parlant-les i tal, se te queden. Però ja te dic jo que informàtic, els informàtics que ho facin bé, jo no, jo me dedico a lo meu i ja està. I bueno, teniu pensat actuar fora del plató, com vau fer a la trobada de Torrent? Sí, de fet, el dia 9 actuarem en les trobades de VR, cosa que ens encanta, i ens encanta poder-ho fer en Torrent i ens encanta poder-ho fer ara a VR, perquè és la primera volta que eixim al carrer i volem saber si la gent els agrada, si no els agrada, si els xiquets i xiquetes es veuen o no. I l'altre dia va ser molt emocionant. Molt de nerviós va ser, però va ser molt emocionant. Llavors el dia 9 estarem en VR, l'horari encara no el tinc molt clar, però podem veure-ho a la pàgina d'Apunt, que segur que ho pugen. I res, esperem que vinguin moltíssimes més.
Però això no acaba en els Beatles, val? També estàs a diverses funcions teatrals, però que sabem que de totes tens a una com a la... a què més t'agrada. Sí, ara mateix estic en diverses companyies teatrals, continuo en Saga Produccions, continuo en Art Show, que Art Show és una de les companyies que més me fa il·lusió treballar en estiu en ells. Estic fent Full Monty al Desnudo, que és d'Iguales Teatres, que m'agrada molt, però actualment la que més em té emocionat és una que encara no ha vist la llum, que és una producció pròpia amb l'actriu i cantant Irina Vargas, que és molt amiga meva, i que es diu Infinity World. Estem, com ara està tot lo dels Beatles i tal, estem anant a poc, però eixa és l'obra que ara mateix em té més emocionat i més il·lusionat per a començar. Es pots adelantar un poquet de què tractarà? No puc encara, no, perquè això, per això tindria que estar així la meva companyera i amiga i encara no se pot dir res, però... Pues esperarem a que eixa la llum. Espereu que pronte sabreu notícies. Però bueno, com podeu veure, Adrián Romero, actor valencià de Benaguasil, amb molts projectes en marxa i per finalitzar, quin projecte tens per al futur? Vas a dedicar-te a això o potser pugues canviar a una altra professió? No, jo crec que una altra professió no en veig. Això, esta professió és la que jo vull per a tota la vida, fins que se m'acaben els dies. I el que vull fer és que això sigui el començament d'una altra carrera audiovisual. Jo tinc la meva carrera teatral, però jo vull ara començar una carrera audiovisual i que vinguin més projectes que si és en Apunt o en qualsevol altra cadena, però m'agradaria continuar en audiovisual. Sí, i sobretot en l'espectacle, sí. Bé, moltes gràcies per dedicar-nos un temps, vindre així als nostres pelatons, saps que així tens casa. Gràcies. I com deia Lluís Jac, que tinguem sort i que la cosa vagi avant i que mai es perda la il·lusió de continuar fent el que a uno li agrada. Exactament. I també gràcies a vosaltres que ens seguiu dia a dia i que vosaltres feu possible que els nostres projectes funcionen i vagin avant. Ens veiem en la pròxima edició de l'entrevista.